Parlarem d'aquest cas. Nou cas d'infiltració d'un agent de la Policia Nacional en moviments de l'esquerra independentista. És el quart que es detecta. Aquesta vegada la infiltrada era una noia que durant 3 anys s'ha fet passar per activista i ha participat en l'activitat de diverses organitzacions de Girona i Salt, on ha tingut accés a documentació confidencial. D'aquesta notícia fa mig any. Doncs bé, fixeu-vos en aquesta fotografia, que ara veureu. Aquesta fotografia que esteu veient és la persona que va mantenir una relació sentimental, és una policia infiltrada, amb el testimoni que tot seguit aquesta nit ens acompanyarà a TV3. Abans de res, Rebeca Carranco, periodista de Successos, bona nit, com estàs? Ara parlarem amb l'Òscar, que és la persona afectada, la víctima del que estàvem explicant ara. Però abans de res, aquest és un sistema habitual de la policia, Rebeca? La policia el que diu en aquest cas és que ells han de buscar totes les formes possibles per tenir informació i això els hi diuen els agents d'intel·ligència. Hi ha una figura legal, que és l'agent encobert, que t'ho ha d'autoritzar un jutge, que això ho veiem cada vegada més. Aquesta persona li diuen agent d'intel·ligència? Ells diuen que són agents d'intel·ligència i el que diuen les persones que ho han denunciat és que és un agent encobert sense una cobertura judicial i que per això ho denuncien i diuen que no s'ha fet conforme a llei. És una figura, en tot cas, que està poc regulada i poc clara. Legalment, quan es pot fer això? Agent encobert ho pots fer en casos de terrorisme, de crim organitzat i també de tràfic de drogues i quan un jutge et dona l'okay. També ho veiem molt en casos, per exemple, de temes d'internet, d'algú que es fa passar per algú a internet per saber alguna cosa, un policia allà infiltrat. D'aquesta manera així... Estem parlant d'un policia que va mantenir una relació sentimental amb una altra persona durant anys per aconseguir informació, per investigar-lo. Estem parlant d'això. Sí, sí. Que la persona que ha patit aquesta investigació va enamorar-se, va projectar una vida i va confiar en aquesta persona. I no només en el cas de l'Òscar, no? Que això és tota una onada que hem vist fa poc. Aquí el Ministeri de l'Interior, òbviament, en aquest cas, el que diu guardant silenci, ni confirmen ni desmenteixen que això és així. Llavors, el que ens diuen informalment les persones vinculades a aquest món de la informació és que diuen, bueno, nosaltres hem de fer tot el possible. La pregunta que ens fem és, bueno, i què anàveu a buscar en aquells moviments socials? No? Què trobaríeu allà? Què han fet que justifiqui que estiguin allà uns policies fent aquestes tasques? Ningú ens ho ha aclarit, això. Si no hi ha respostes. Si el Ministeri de l'Interior, per exemple, sobre això no ha parlat. Ells l'únic que han dit en un dels casos que va denunciar és aquesta figura de la gent que és un agent d'intel·ligència que capta informació i una mica l'excusa és 2017, tot el moviment independentista de 2017, el gran desafiament per l'Estat que va suposar i la necessitat que se'n van adonar en aquell moment de tenir informació d'uns cercles que sembla que no en tenien gaire. Clar, per tant, ara parlem amb l'Òscar Campos, que és aquesta víctima que ara explicàvem, però ell, d'entrada, si no ho reconeix l'Estat, no pot ser reconegut com a víctima, no? Clar, però aquí, si un jutge decideix investigar-ho i cita a declarar persones i intenta saber realment, doncs aquesta dona, en el cas de l'Òscar, no són persones que unilateralment venen aquí i fan la seva feina, tenen un controlador de la Comissaria General d'Informació i tenen uns caps i això està autoritzat amb una cadena de comandament, és a dir, no són decisions unilaterals. Si un jutge això ho volés investigar, veuríem fins on podria arribar. No és el primer cas que coneixem. De fet, un temps abans es va també conèixer un cas d'un policia infiltrat noi que també tenia una relació sentimental amb una noia que estava investigada. Aquest cas, aquest policia, és un policia que s'infiltra als moviments llibertaris de Barcelona i hi ha 8 dones que l'han denunciat per relacions sexoafectives, 8 dones, i poden ser més, que va tenir relacions amb aquest home. Aquí el que veiem és que el 2020 hi ha, com a mínim, una promoció del cos de la Policia Nacional que surten de l'escola d'aquesta acadèmia d'Àvila, que surten tots el 2019, i hi ha, com a mínim, 4 policies que han sigut destapats per la directa, pel setmanari de la directa, són ells els que expliquen aquests casos, i que el que fan és tot el mateix, aquesta feina d'infiltrar-se, fer-se passar per qui no són i obtenir tota aquesta mena d'informació. Està aquest cas que tu deies d'aquestes 8 dones, hi ha un cas que també està vinculat als sindicats d'estudiants de les universitats i després hi ha un quart cas també a València, també dels moviments socials a València. Doncs vaig a conversar amb ell. Crec que Carranco, gràcies per aquesta situació. Gràcies. Òscar Campos, bona nit. Bona nit. I abans de res, com estàs?
Bé, estem aquí amb força perquè tenim moltes coses a explicar i fins i tot des d'una lògica antirepressiva volem seguir desemmascarant, no?, el paper que ha tingut l'estat espanyol i no només el paper de l'estat espanyol, sinó defensar, no?, que el que han fet és il·legal, és il·legítim i, a més, és orfe de qualsevol ètica que pugui existir. Clar, tot el que explicàvem ara per tu no ha de ser fàcil, per tant, diguéssim que té un valor molt important el que avui vas a fer, que és segurament també reviure coses que no et venen de gust reviure, però per denunciar el que t'ha passat i per explicar que és un sistema que està afectant a més gent segurament del que coneixem. Explica'm com us veu conèixer, és a dir, com aquesta persona entra dins del teu entorn. Això està molt bé que ho preguntis perquè d'alguna manera demostra, no?, que els espais on va estar aquesta persona, no?, formen part del que serien els moviments socials, no?, el que diríem fins i tot, no?, el teixit associatiu. Aquesta persona es va infiltrar, no?, per exemple, a la lluita antiracista, que en aquell moment és on ens vam conèixer, ja va entrar a formar part d'aquesta lluita, i era una lluita que estàvem emprenent, no?, per d'alguna manera conquerir els drets dels joves migrats sense referent al territori. Val? A part d'aquest espai, també es va infiltrar, no?, en casals i ateneus de Girona i de Salt, i també es va infiltrar, no?, fins i tot a la lluita antirepressiva que nosaltres estem portant a terme, no?, en una causa que jo estic encausat, que es diu 21 raons, i que d'alguna manera ella també va assistir, no?, en aquestes reunions, no?, i en aquests grups de suport. Per tant, no?, això és com la prova, no?, que també vinc aquí a explicar, que els espais on ella va estar defugen totalment, no?, de qualsevol context en el qual la gent encobert, no?, fins i tot podria tenir una cobertura judicial. Els espais on ella ha estat són associatius, tenen una trajectòria pública i qualsevol persona que vulgui participar-hi ho pot fer-ho perquè les assemblees són totalment obertes. M'has dit que hi ha un cas que estàs encausat, ara en parlarem d'aquest cas. Però, és a dir, apareix del no-res? És a dir, un dia per l'altre es presenta una assemblea, com actua? Com funciona? Com entra? Sí. Abans ho he estat comentant, no? Això es tracta d'una operació múltiple d'infiltrats i d'alguna manera alguns patrons comuns que trobem és que els quatre infiltrats que s'han destapat van aparèixer, no?, més o menys a les mateixes dates, no?, i estem parlant de la primavera del 2020. Ella també utilitza fins i tot la universitat, no?, el context de la universitat amb una identitat falsa per allà d'alguna manera començar com a establir contactes amb diferents elements i amb diferents persones. És a dir, apareix una persona que venia d'un altre punt d'Espanya, en aquest cas, apareix a Girona perquè la universitat l'han portat a estudiar allà. Sí, de fet és rellevant, no? Han utilitzat fins i tot, no?, la universitat pública per introduir-se, no?, dins la universitat, que això també és un precedent, no?, que la universitat hauria de ser un espai lliure, no?, on tothom pogués estudiar i tenir una opinió, no?, sense estar, no?, que d'alguna manera envoltada, no?, d'un agent infiltrat, però van utilitzar la universitat i és allà d'alguna manera on ella va aparèixer, no? Ella va ser coneguda perquè va estar estudiant la prova d'accés a majors de 25 anys en una escola, allà va conèixer una persona molt propera, no?, en el meu entorn, i arran d'aquesta persona, doncs, va començar a participar en espais polítics on jo d'alguna manera hi participava. Tu vas arribar a conèixer el seu entorn familiar, per exemple? Sí, i això d'alguna manera és rellevant, no? Jo vaig conèixer la seva mare, que té noms i cognoms, la Bàrbara Torres Segui. La vaig conèixer, però no només la vaig conèixer físicament, sinó durant la relació, no? Una relació que cal tenir en compte que és una relació de 3 anys, no? I durant una relació de 3 anys amb una persona, no?, s'estableixen connexions amb les famílies. És una pràctica, no?, gairebé normal, que tothom pot entendre. I la seva mare, durant aquesta relació, vam establir contacte visual, no?, ens trucàvem, no?, fins i tot, perquè són coses completament comprensibles. Però quan jo vaig anar a Mallorca, la vaig visitar, la vaig conèixer i no només això, sinó vaig dormir, diguéssim, en el seu domicili. Per tant, vaig conèixer físicament i la vaig conèixer fins i tot en l'espai on ella vivia i ara s'ha demostrat que aquella persona ni és agent de policia, que és una persona, no?, de la societat civil i que, a més, em va portar a la seva casa real. No? Però no és la seva mare? És la seva mare de veritat. Ah. És la seva mare de veritat. Per tant, però, és a dir, aquí el tema és a dir, també estava enganyada de la mare? Creus que ha passat? Clar, jo crec que aquí es poden treure molts anàlisis. No? La primera pregunta que ens hauríem de fer és la policia. La policia espanyola utilitza els familiars d'aquests infiltrats per cobrir, no?, i per donar credibilitat a la seva coartada. Aquesta és la primera pregunta que estaria molt bé, no?, que el Ministeri d'Interior respongués. I l'altra, per entendre per què ho han fet i perquè d'alguna manera ens desviem d'una anàlisi errònia, és que d'alguna manera el que intentàvem fer amb aquesta coartada és disminuir qualsevol risc de sospita. No? I la prova, no?, que vinc a explicar és, a mi com m'expliquen, no?, que aquesta persona és una infiltrada, el primer que em surt i el primer que dic és impossible, si he conegut la seva mare. No? I és exactament el que buscaven. No? Vull dir, quan tu generes un context
context d'estima, no? Com més gran sigui i com fins i tot més demostris, no? que és una relació no? d'alguna manera que és real però que és fictícia a l'hora de veritat, tu d'alguna manera disminueixes, no? tot el que puguin ser sospites. Però això, aleshores, perdona, enganyava la seva mare o la seva mare era còmplice? O això no ho sap? Això no ho sabem, això no ho sabem, però això és una pregunta important, no? Vull dir, és còmplice? Vull dir, és una confident de l'estat espanyol, però no només ella, hi ha fins i tot el punt, no? que jo conec una de les seves millors amigues, la Maria del Mar, Vergas Marqués, que aquesta persona tampoc és agent de policia i aquesta persona també se'm presenta quan vaig a Mallorca. I aquí el que estem evidenciant i demostrant és que estem davant d'unes metodologies, no? on han creat un vincle de confiança tan gran que el que buscaven d'alguna manera és desviar qualsevol sospita per seguir no, exercint aquesta missió que era l'obtenció d'informació indeguda sobre nosaltres i sobretot sobre la nostra activitat política. Clar, és una mena de tot s'hi val, no? I en aquest terreny emocional encara més, però que si més a més es construeix una vida, és a dir, tu estaves construint la teva vida. Totalment. No sé si tenies plans de futur, per Totalment. Exemple. I aquí hi ha com aquesta gran diferenciació, no? S'han portat no, diferents mètodes d'espionatge i si veiem no, el tema del Pegasus, no, que és la infecció amb un programari espia en els telèfons mòbils no, d'alguns líders polítics, no? d'alguns empresaris, ara aquí ens trobem en que no ens han infectat el nostre dispositiu mòbil, sinó que ens han infectat directament les nostres vides, no? Perquè el que tothom ha de, m'imagino que comprendrà, és que al darrere de la construcció d'una relació sexoafectiva de llarg durada, no? que arriba fins i tot a 3 anys, hi ha una manipulació emocional d'una gran envergadura. No? I això no només és vomitiu, no? fins i tot, i no és ètic, sinó que és il·legal, perquè que algú m'expliqui on està regulat no? que un agent funcionària pública de l'estat espanyol, per obtenir informació, ha de construir una relació sexoafectiva amb un activista no? que està ben identificat com un membre no? actiu a dins l'independentisme. Tu vas notar mai alguna cosa estranya? No. La resposta és així de contundent. No, i aquí no, cal ficar en valor no, aquesta cobertura. No? Aquí hi ha un personatge que ha escrit un llibre, es diu Iñaki San Juan, que no us el recomano el llibre, és escrit dins de les estructures policials, però hi ha una cosa que diu que és molt, molt, molt rellevant, i és que diu que el 90% d'èxit d'una infiltració és la seva cobertura. No? I en aquesta cobertura han transgredit no? Una situació tan greu que fins i tot han implicat les seves famílies, les seves amistats i un element molt, molt greu que és aprofitar-se del patiment que suposa no? Una malaltia no? que molts coneixem, per desgràcia, que és el càncer. No? I aquí això és molt rellevant no? per entendre com ens ha arribat a accedir no? aquesta manipulació d'emocions, perquè aquesta persona, que també coincideix amb un dels altres infiltrats que també va utilitzar aquest mètode, van utilitzar el pretext no? suposat i mentida de que el seu pare estava patint l'enfermetat del càncer no? per d'alguna manera justificar les seves absències. No? O sigui, quan se'n anava a Madrid... Quan se'n anava a Madrid... Deia no? que se'n anava a cuidar el pare. I també va coincidir que quan es va destapar el primer cas per la directa, no? d'alguna manera manera, pues, va com refugiar. Es va com refugiar. I això és molt greu, no? perquè estan utilitzant el dolor d'infinitat de persones que realment han tingut que afrontar aquesta malaltia i han utilitzat aquest pretext per intentar disminuir no? aquesta capacitat de generar sospites. I en quin moment tu t'assabentes, te'n dones compte del que t'està passant? És a dir, segurament potser la primera reacció és de no creure-t'ho, no? Perquè quan algú et devia trucar a la directa i et devia dir, escolta, hem investigat i hem arribat a aquesta conclusió, que aquesta persona amb qui tu dius que és la teva parella, doncs és una persona de la policia infiltrada per treure't informació. Sí. Aquí m'agradaria posar en valor no, que l'estat espanyol compta amb totes les eines, no, amb totes les eines per poder portar aquestes infiltracions. No? Quan dic totes les eines em refereixo a logística, em refereixo a recursos humans, em refereixo a fons no, reservats de l'estat. És a dir, és una infraestructura de grans dimensions que d'alguna manera t'ha ubicat a tu no? com a una persona a la que no? s'han introduït i han generat aquest espionatge. Doncs el que vull que fiquem en valor no? és exactament el que tu has dit. Tot i així, no? Tot i així els hem desemmascarat. No? I això és molt difícil, no? fer com una anàlisi no? de victòria després del que ha passat, però és la veritat. No? Vull dir, el fracàs absolut d'una infiltració és que sigui desemmascarat. I ha sigut desemmascarat, i no només desemmascarat, no? Vull dir, i aquesta és la prova, no? El nom de Maria Isert Torres no? és el nom verdader d'un infiltrat agent del cos nacional de policia que s'ha infiltrat en els moviments socials per extreure informació. No només els han desemmascarat, sinó que estem emprenent una lluita feroç per evidenciar no? la seva verdadera identitat i, a més, no? per evidenciar que han comès una il·legalitat que ha de ser jutjada, perquè s'ha comès no? un delicte molt greu.
Però tu, com vas reaccionar? Com te'n vas assabentar i quina va ser la teva reacció? La reacció en una situació així és molt greu, no? Perquè aquí s'hi han utilitzat una metodologia de la manipulació de les emocions. Evidentment que el dany és emocional, no? Hi ha un dany emocional. Però tu vas negar, és a dir, vas reaccionar dient no pot ser. No? Sí, clar que sí. És impossible. És el que us deia, no? La primera reacció que et surt és impossible. Si jo he conegut la seva mare, és impossible, no? Si hem conviscut junts, no? Durant 3 anys. I per tant, aquí tu et sents com estafat emocionalment. O sigui, sí, et sents estafat emocionalment. Una mena de tortura psicològica i emocional, bàsicament. Aquí el que genera és una lluita interna, no? Entre la teva racionalitat i la teva irracionalitat, no? És una lluita interna amb les teves emocions, no? I amb el teu anàlisi, no? De la realitat. Tu, abans que et diguin això, no? Vull dir, abans que se't digui, no? Que aquesta persona no és qui és, no? I que realment és un agent de policia, tu estimaves aquesta persona, perquè has construït, no? Una relació sexoafectiva durant 3 anys. I de cop i volta, no? Amb un canvi, no? De mil·lèsimes de segon, aquella persona resulta que és una persona que està a les antípodes del que tu representes, no? I que a més representa el que tots coneixeu, no? Allò que va venir el 1 d'octubre del 2017 a agredir persones, no? Que estaven exercint el dret a l'autodeterminació, representa, no? Aquelles persones que ens han judicialitzat, no? Durant tot aquest temps i representa, no? Tot allò d'alguna manera que ha vingut, diguéssim, a espanyolitzar-nos, no? Per la força. Per tant, el cervell no ho entén. Cada cop i volta una persona a la que tu estimis, no? Les emocions no entenen que aquella persona és exactament, no? El que ha vingut, diguéssim, a vulnerar tots els teus drets. I, bueno, és un xoc, no?, d'emocions, és un xoc de realitat i és un xoc que genera unes conseqüències molt greus, no? I estem parlant, no?, ara que parles de tortura, estem parlant, no?, d'estar, no?, i entrar dins d'un estat de depressió, estar i patir les conseqüències d'un xoc posttraumàtic, perquè aquest és el dany que provoca unes infiltracions amb una agressivitat tan gran com és, no?, infiltrar-se a la vida més íntima de les persones. Tu formes part d'aquest moviment que deies 21 raons, i tens va tenir un judici per ocupar vies de tren de l'aniversari de l'1 d'octubre i a banda també investigat per una presumpta participació a Tsunami Democràtic durant el tall de la P7 a Salt. És per això que t'investigava? Clar, parlar una mica, no?, de les causes a les que jo he estat investigat, d'alguna manera el que fonamenta és que aquesta persona, quan es va infiltrar a la meva vida, estava tot planificat i tot estudiat, no? I el que fonamenta això és que abans que aquesta persona, no?, s'infiltrés a les nostres vides, als moviments en els que jo participo, és que la policia, no?, ja havia d'alguna manera desenvolupat dues investigacions contra mi. Una de les investigacions, no?, formen part del Tsunami Democràtic, de les accions que es van portar durant el Tsunami Democràtic la tardor del 2019, que d'alguna manera es van investigar moltíssimes persones, no? Però cal evidenciar que jo no vaig ser mai identificat al lloc dels fets, que d'alguna manera totes aquestes instruccions de la Policia Nacional que hi ha hagut contra mi han sigut utilitzant arxius policials. Per tant, no, en segon cas, recordem que el cas de Tsunami el jutge va arxivar el cas. Exacte, i en aquest cas, no, vull dir, un jutge va dir, no, que el fet, no, de suposadament estar a un lloc dels fets no era cap delicte, sinó que era el dret a exercir, no, el dret a la protesta. Doncs tot, i després trobem el cas de 21 raons. Però en cap cas vaig ser identificat en el lloc dels fets. I això evidencia, no, que la policia ja em tenia identificat com un membre, no, actiu de la lluita independentista i que, per tant, no, ens trobem que ja estava, no, formava part d'aquests arxius policials de la Policia Nacional, jo com molts altres activistes, no, perquè Girona té un llarg recorregut a el que és, no, la conquesta de drets tant nacionals com polítics i socials. Aquest no és un cas aïllat, de fet hi ha altres casos. Hem establit comunicació amb el professor Frederic Vincent per videotrucada. Professor, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. Quins altres casos es coneixen de policies infiltrats? N'hi ha molts i alguns d'ells són coneguts perquè s'han portat fins i tot al cinema. L'any 81, per exemple, es va saber que un agent de l'FBI havia estat 6 anys infiltrat a una de les famílies més poderoses de la màfia de Nova York, la família Bonanno, i gràcies a això es va detenir 100 dels seus membres. Aquest agent de l'FBI es deia Joe Pistone, però el nom que utilitzava mentre estava infiltrat a la màfia era el de Donnie Brasco, que és el títol també de la pel·lícula que es va fer inspirada en la seva vida amb Johnny Depp i Al Pacino. Als anys 70, un altre cas d'infiltració policial va permetre saber que hi havia agents de la policia, també de Nova York, que col·laborava precisament amb la màfia. I als anys 90, 20 anys després, també amb la infiltració policial, es va saber que hi havia una comissaria de Harlem on els agents de la policia es quedaven diners o droga dels narcotraficants. Es van condemnar 30 agents. Aquest és un cas que es va conèixer com els 30 Dirty, literalment els 30 bruts. I a Europa hi ha casos, a Europa?
Sí, i tant. Per exemple, la història del terrorisme d'Irlanda del Nord està carregada d'històries d'espies i de policies infiltrats. N'hi ha un de particularment legendari, que es coneix amb el nom de Steak Knife, que és un agent de la policia britànica que hauria estat 25 anys infiltrat a l'IRA, i és una mica delicat perquè se'l considera directament responsable de 18 morts, incloent morts de policies. De fet, segurament per això no s'ha confirmat mai la seva identitat. La premsa sí va assenyalar un home, que es deia Freddy Scapaticci, que per cert va morir fa poquets mesos, i que ell, en qualsevol cas, sempre va negar tenir res a veure. Això al Regne Unit, on és un cas, la qüestió de l'espionatge, força delicat, on de fet també hi ha casos que s'assemblen bastant al que esteu explicant. Com, per exemple? N'hi ha un que es coneix com el cas de Spy Cops, literalment els policies espia, que el va rebre el diari The Guardian, que apunta que la policia s'hauria infiltrat en més de 1.000 organitzacions polítiques, no delictives, sinó organitzacions polítiques, pràcticament totes d'esquerres, entre l'any 68 i el 2010. Estem parlant de més de 40 anys, estem parlant de 139 agents que s'haurien infiltrat en aquests grups, sovint utilitzant la identitat de nens morts, i molts d'ells van mantenir relacions sexuals amb dones que van conèixer en aquests grups. Molts d'ells a llarg termini, fins al punt que consta que 4 van tenir criatures amb aquestes dones. Aquest és un cas que encara s'està investigant, es va obrir una comissió d'investigació. De moment s'han sabut les conclusions fins a l'any 83. Bàsicament, la conclusió principal és que és un espionatge que no tenia cap sentit perquè no hi havia ni un sol dels espiats que fos un perill públic. I ara hem de saber la resta d'aquest termini, fins al 2010. N'hi ha per llarg, eh, Ricard? Perquè la comissió d'investigació no acabarà fins al 2026. Professor, gràcies. Bona nit. Que vagi bé. A tu, bona nit. Va. No sé, és a dir, per exemple, en el teu cas, això ho has denunciat. Quin és el recorregut legal que pot tenir això? Sí, jo el que ha dit el professor, afegiria que en aquest cas britànic hi ha una sentència favorable, no?, que ha sortit ara el 2021, que reconeix el cas, no?, de que una infiltració molt semblant a la que nosaltres hem patit, en el qual es va establir una relació sexoafectiva durant gairebé 3 anys, i va ser una sentència favorable que va reconèixer els fets, no?, que s'havien vulnerat uns fets fonamentals, no?, contra un activista que es diu Kay Wilson. Per tant, tenim un precedent en els quals, no?, això s'ha destapat, això s'ha judicialitzat, i això ha tingut una sentència ferma i positiva en el sentit, no, de que... Bueno, crea precedent. Crea precedent. Per tant, en el nostre, i ara entrem, no, amb el tema d'aquesta querella, entrem i marquem aquest precedent com que en el fet de que això ha existit, s'han enxampat, doncs d'alguna manera exigim justícia per les persones que han patit això. I el que a mi m'agradaria, no, i això sí que ho agafarà una mica de temps, s'ha parlat una mica sobre el marc jurídic i legal d'aquestes infiltracions, però en l'estat espanyol, a la Constitució, existeix, no, aquesta cobertura, aquesta possibilitat, no, de que hi hagi un agent encobert, no, amb la llei d'enjudiciament criminal, que és justament l'article 282 bis. No? Però hi ha tres principis fonamentals que d'alguna manera farien, no, que aquesta figura fos legal. Una és el principi de legalitat. No? Aquest principi de legalitat el que diu és que aquestes infiltracions s'han de dur a terme en un context, com s'ha dit, no, on hi ha una activitat, no, de terrorisme, de tràfic de persones, de drogues, no, d'armes, tot plegat. Després hi ha el principi d'una, diguéssim, una cobertura judicial, és a dir, un jutge ha d'autoritzar que es porti a terme aquesta infiltració i, a més, l'ha de supervisar. I en cas, no, en cas de que es vulneri un dret, no, ha de ser per una força major per obtenir una informació, no, que sigui satisfactòria per la comunitat, i un jutge ho ha d'autoritzar. I l'últim, que és el principi de proporcionalitat, que aquest és molt important. I això el que diu, no, per posar un exemple, és que si un jutge autoritza vulnerar el dret a la intimitat o fins i tot, no, a la privacitat, no, entrant a un domicili, la informació que s'ha de recollir ha de ser proporcional. Si se vulnera aquest dret i es recull, diguéssim, el número de sabata que fa que, no, que aquella persona, dius, no és proporcional. Sí, sí. I en aquest cas, que el que nosaltres hem patit no segueix cap mena de principi. Ni nosaltres, no, com aquí evidenciat, som els moviments socials que el que volem, no, és lluitar per la conquesta de drets, no, no formem part de cap mena de brigada criminal ni organització terrorista. El principi de cobertura judicial és impossible que un jutge hagi autoritzat la relació, no, de relacions sexoafectives per obtenir informació, i la proporcionalitat, no, que algú m'expliqui, no, el dany que ens han causat, no, que és un dany objectiu, perquè així s'han fet diferents informes, no, de peritatge on s'ha exercit una tortura contra nosaltres, que algú m'expliqui la proporcionalitat d'aquests danys i d'aquestes metodologies per obtenir una informació que és completament oberta, pública i que els moviments socials mai hem amagat. Tu has parlat amb ella? No, evidentment que no.
Bueno, aquesta persona ha desaparegut, vull dir, no s'ha esfumat, no sabem absolutament res i tampoc no crec que tingui res a dir-li. Mai cap rastre de res. Res, res, no sabem res. En tot cas, crec que no és el que li hagi de dir jo, sinó el que és el que la gent ha de dir, no? Vull dir, crec que... Sí, però hi ha una part personal que entenc que, és que sí que hi ha un... No. O, per exemple, amb la seva mare o la seva amiga, que em deies, és a dir, l'entorn ja es pugui contactar, no? Bueno, primer de tot, que hi ha una querella judicial que s'ha de respectar i que anirem a totes en aquesta defensa. I no, vull dir, el contacte es va trencar en el moment que nosaltres la vam destapar. Òscar Campos, vull agrair-te molt que hagis vingut avui, perquè això d'avui no... Sé que no és fàcil, malgrat que ho tens tot molt clar, i tens les idees molt clares, i també tens molt clar que aquesta és una causa per la que vols lluitar, però segur que no ha sigut agradable. No sé si vols afegir alguna cosa més del que has dit. Sí, afegiria una part d'agraïment, evidentment, perquè nosaltres sempre defensem que la solidaritat és la tendresa dels pobles, i per enfrontar-nos, no, a un monstre, no, que es diu Estat espanyol, només ho podem fer des de la solidaritat, no? I aquesta solidaritat és el que ens ha generat, d'alguna manera, poder-nos defensar. Però ficant valor sobretot la lluita antirepressiva, que és cert, no?, que han infligit un dolor que és molt, molt gran, és cert que s'han infiltrat a les nostres vides, però també ficar en valor que tenim la capacitat de respondre, tenim la capacitat de desemmascarar-los i tenim la capacitat de trencar l'anonimat i fins i tot no aturarem fins a sentar-los, diguéssim, a la banqueta dels acusats, no? I això és gràcies a les estructures populars, és gràcies a la xarxa de casals i ateneus que van emetre un comunicat decretant aquestes persones non grates, no?, als Països Catalans, i és gràcies també a replicar que la gent se solidaritzi i que seguim trencant l'anonimat d'aquests botxins, perquè són uns botxins, són uns torturadors, i no ens cansarem d'emprendre lluita judicial i, sobretot, lluita social. Òscar Campos, moltes gràcies, de veritat. A vosaltres. 'Cause everybody hurts.